El mal oratge ens impossibilita fer el terrat des d'allà on és habitual. Però a més és que ens preocupa, i ens preocupa molt, la que està caient a la zona d'Andalusia, però també ens preocupa la compareixença del president dels populars davant la comissió d'esclariment de les responsabilitats de la dana. Una compareixença sobre la qual sembla que s'ha corregut un estúpid vel, perquè el personatge va deixar al descobert tots els mals del parlamentarisme que patim. Va oferir un espectacle tan lamentable, al meu parer, com revelador, del que és capaç de fer i de dir el que fos president de Galícia per cobrir les esquenes al parroquià del Ventorro. Com diu el periodista Vicent Partal, en aquesta mena de comissions, els diputats sols pregunten per exhibir la posició del seu partit i els compareixents es tanquen en banda i sols fan que reproduir l'argumentari de la seva formació.